Andrew Makespeare la tercer té el plaer d'acceptar l'amable invitació del senyor Gilbert Channing Gardner i senyora a la festa d'aniversari en honor de la seva filla Melissa el proper dia 19 d'abril de 1937 a 3:15. Estimat Andy, gràcies pel teu regal d'aniversari. Tinc una pila de llibres d'os, però no tenia la princesa perduda d'os. Com és que m'has regalat aquest? Atentament, Melissa. Contesto la teva carta. Quan vas arribar a segon amb aquella dida tan tibada, semblaves una princesa perduda. No crec el que dius. Em sembla que va ser la meva mare qui li va dir a la teva quin havia de comprar. M'agraden més els dibuixos que les paraules. Ja n'hi ha prou de cartes. Vols ser la meva parella el dia de Sant Valentí? Has estat tu qui m'ha enviat una nota que deia vols ser la meva parella el dia de Sant Valentí? Sí, he estat jo. Llavors ho seré, a menys que hagi de besar-te. Quan faci més calor podré anar a casa teva i nedar a la piscina. No, no podràs. La senyoreta Hartham, la meva nova dida, pensa que em podries encomanar la paràlisi infantil. M'ajudaràs a baixar les escales i a recollir la llet i les galetes a l'hora del pati. Ho faré, si no em tornes a demanar que em casi amb tu. No escriuré notes personals a classe. No escriuré notes personals a classe. No escriuré notes personals a classe. Bon Nadal i feliç any nou. T'estima, Andy Ladd. Aquesta felicitació l'he fet jo mateixa. No és Santa Claus, és un cangur saltant dins d'un got de taronjada. T'agrada? M'agrades, Melissa. La mare diu que m'he de disculpar per escrit. Et demano perdó per espiar d'amagatotis el vestuari de les noies mentre et posaves el banyador. Digue-li a la senyoreta Carthorn que també li demano perdó a ella. Aquí també un dibuix que he fet a tu i jo sense banyador. Endevina qui ets tu. No l'ensenyis a ningú. Aquí tens un dibuix de la senyoreta Carthorn sense banyador. No saps dibuixar gaire, oi? Gràcies per enviar-me aquest cactus ficat en un borret. Des que sóc a l'hospital he rebut un munt de regals i he d'escriure notes d'agraïment per cadascun d'ells. Aquest lloc és odiós. Des que m'entré les glàndules em fa molt de mal el coll. Em donen muntanyes de gelat. Ai, també em pren la temperatura pel darrere. Bon Nadal i feliç any nou. Per què et canvien de col·legi aquest any? Bon Nadal. Creuen que he d'anar un de nois només. Em vas fer prometre que t'enviaria una postal. Aquí la tens. No saps que al darrere de les postals s'han d'escriure coses. Per exemple, aquí tens algunes preguntes per ajudar-te a pensar coses per dir. T'agrada el llac Saranac? És divertit visitar la teva àvia. És veritat que els teus pares es divorcien? Pots nedar per la part fonda del llac o la senyoreta Hartthorn et fa estar per la part que es troba encerclada amb cordes. N'hi ha cap de la teva edat? Vull dir nois. Si us plau, contesta totes les preguntes. No, no, sí, sí, no. Estimada Melissa, em recordes? Em recordes de l'Andy Ladd? M'han enviat a un campament, o sigui que torno a estar només amb nois. Ara he d'escriure a casa, però com que jo ja ho he fet, escric a tu. Amb nosaltres tenim un indi de debò que s'anomena Corona de Ferro i ens ensenya 6 plantes noves cada dia. Això està molt bé. Malgrat se li hagi oblidat parlar-nos de les ortigues. A taller he fet una argolla per posar tovallons que serà per la meva mare o per tu.
Espero que em contestis, perquè quan al matí arriba el correu et criden pel nom i seria xulo anar a recollir la carta d'una noia. Ai, no puc escriure cartes. M'hi puc passar hores tan sols per escriure, estimat Andy. Escric al meu pare perquè l'enyoro molt, per escriure un noi, campanes de l'infern i perfums de l'Orient. En lloc d'això, t'envio el dibuix que he fet del nostre gat. No t'encanta l'expressió que té? No m'ha sortit gaire bé, però és la tercera vegada que el faig. He dibuixat aquestes línies aquí movent-se al voltant de la cua perquè de vegades funciona com si fos una cosa completament independent. M'encanta aquesta cua. Hi ha una part de mi que se li assembla. Oh, i aquí tens una mala notícia. La mare s'ha tornat a casar amb un home que es diu Hooper MacPhail. Ai, ajuda'm, treu-me fora d'aquí. M'agrada el gat. És el mateix que aquell dia que jugàvem a casa teva vas llançar a la piscina. No, aquest és un gat completament diferent. Aquesta targeta de Halloween és una ximpleria que no pot espantar ningú. Però en realitat t'escric per parlar-te del ball de l'escola. Els pares diuen que aquest any he d'anar-hi, però no entenc per què hauria de fer. No m'explico per què primer ens separen de les noies i ara ens diuen que hem d'anar amb elles. Aniràs al ball. Com que sé que no t'agrada gens escriure'm, digue'm tan sols, sí o no? Sí. Estimada senyora MacPhail, vull disculpar-me per com em vaig comportar i el vespre al seu cotxe quan tornàvem del ball de l'escola. Charlie i jo vam fer el beneit i suposo que ens vam passar. Em sap greu haver-me arrambat a Melissa durant el revolt i haver-li estripat el vestit. El pare m'ha dit que m'ha d'enviar la factura i pagar-la dels meus estalvis. Estimat Andy, la mare m'ha dut la teva carta al llac Plàcid. Ella la troba molt maca, però jo penso que és una rocada. Em sembla que ha estat el teu pare qui te l'ha fet escriure. Tu i jo sabem que la baralla al cotxe va ser en realitat culpa d'en Charlie. I en Charlie, gràcies a Déu, mai no demanaria perdó. De fet, és per això que m'agrada. El que fa tu, Andy, és que sempre has de fer el que els teus pares volen. Fins i tot al ball de l'escola no vas deixar ni un sol moment de comportar-te correctament. De vegades ets una víctima dels teus pares. És per això que vaig escollir Charlie per ballar la rumbla. Ei, ell almenys fa el ximple de tant en tant. Trobaràs un dibuix que he fet d'un os ballant amb una cadena al coll. De vegades aquest ets tu, Andy, t'ho prometo. Sé que pot semblar una bajanada, però de debò que m'agrada escriure. M'agrada escriure cartes i m'agrada escriure-te tu. Volia escriure aquesta carta a la teva mare perquè sabia que la veuries. Que seria com parlar amb tu quan tu no hi fossis, sense que em poguessis interrompre. És una indirecta. El pare diu que tothom hauria d'escriure cartes, totes les cartes que pugui, perquè és un art moribund. Diu que les cartes són la millor manera de mostrar a una altra persona les teves millors qualitats. Jo penso el mateix, també. Em sembla que parles massa com el teu pare, però no penso posar-me a discutir per correu. I de tota manera, esquiar també està molt bé. Desitjo que et recuperis aviat. Em sap molt de greu que t'hagis trencat una cama. La mare diu que me l'he trencada expressament perquè sóc una persona autodestructiva i vaig baixar la muntanya de la Cara Blanca sense demanar-li permís. Tot el que sé és que en lloc de la cama m'hauria estimat molt més trencar-me el braç i així tindria una bona excusa per no escriure cartes. T'adjunto un dibuix que he fet de l'orinal. No te'n riguis, eh? No t'encanta la forma que té?
Andrew Ladd III té el plaer d'acceptar l'amable invitació de la senyora Ferguson Brown al sopar en honor de la seva filla, de la seva neta Melissa Gardner, abans del ball infantil benèfic. T'escric aquesta carta perquè tinc por de posar-me a plorar si et truco per telèfon. Andy, realment estic furiós amb tu. No saps que quan et conviden a sopar abans d'un ball, se suposa que has de ballar amb la persona que t'ha convidat dues vegades com a mínim? I no em refereixo que ho haguessis de fer amb la meva àvia, esclar. És per això que es donen aquests sopars, per poder ballar. Et vaig veure ballar amb Ginny Waters, però no vas ballar amb mi ni un sol cop. Andy, penso que va ser molt groller per part teva escapolir-te i esfumar-te de la manera que ho vas fer. Com penses arribar a res a la vida si ets tan groller amb les dones? Una merda per tu, Andy, i que els diumenges sigui doble. Si no vaig ballar amb tu va ser perquè tenia un estirament a l'engonal. Si no saps de què parlo, esbrina-ho. T'ho volia dir en persona però em feia vergonya. Ah, me'l vaig fer mentre jugava a hoquei la setmana passada. I l'única raó per la qual vaig ballar amb Ginny Waters és perquè ella fa les passes més petites. Però com que tu sempre em fas fer aquells giravolts enormes, ens hauríem trobat en un greu problema. El vaig provar primer amb la mare a casa i em feia un mal de mil dimonis. És per això que no vaig ballar amb tu. Ara em poso cataplasmes i és possible que la setmana entrant puguem ballar en la festa dels júniors. No em crec aquesta història de l'hoquei. Em sembla que va ser la Ginny Waters qui et devia estirar l'engonal i la propera vegada que no ballis amb mi seré jo qui te l'estiraré. Eh? Evidentment que no saps què és l'engonal. Evidentment que no saps què és un acudit. Bon Nadal i feliç any nou. Saps què? Estic anant al psiquiatre. La mare diu que em farà veure el món millor. Ei, no li ho diguis a ningú. Se suposa que és un secret. Bon Nadal i feliç any nou. Tinc una pregunta i et prego que me la contestis per correu. Per què de vegades quan truques la mare escolta el telèfon i quan no és ella és el meu germanet qui ho fa? Aquí va la pregunta. Parles de sexe amb el psiquiatre? Em passo tota l'estona parlant de sexe. És terriblement car, però em sembla que s'ho val. Si jo anés a un psiquiatre, parlaria de tu. De debò ho faria. Penso en tu molt sovint. De vegades em sembla que tan sols t'agrado perquè sóc més rica que tu. De debò que tinc aquesta sensació de vegades. Em sembla que t'agrada la piscina, l'ascensor de casa l'àvia i Simpson amb el seu uniforme de majordom quan porta els gingerells i els pastissos en la safata de plata. Em sembla que t'agrada tot aquest rotllo molt més que no pas jo. Tot el que sé és que la mare no deixa de dir que ets un bon partit. Diu que si em caso amb tu mai més no m'hauré de preocupar de res en tota la meva vida. Però jo penso que tot just m'atraus físicament. És per això que em va agradar tant anar amb tu a l'ascensor de casa la teva àvia aquell dia. T'agradaria tornar-ho a fer? Ajuda'm, treu-me fora d'aquí, m'han ficat en un convent. És la fi del món. Ens fan anar amb aquestes estúpides bruses de guàrdia marina i parlar francès en veu alta a la classe. Oh, de moi, mon chevalier. Oh, Déu meu, això és horrorós. Tan sols podem anar a Hartford un dia a la setmana si trobem carrabina i tan sols fan dos balls a l'any amb nois. I si et pesquen bevent ni que sigui cervesa, zas, bam, i amb el primer tren cap a casa. La qual cosa encara és pitjor. Em pots venir a veure un diumenge a la tarda? Podem invitar nois a prendre el te de 4 a 6. Hi ha totes aquelles musaranyes per allà, vigilant-te. Però si fa bo, podrem passejar amunt i avall de la galeria.
La meva companya d'habitació és una bruixa cubana que té 9 parells de sabates i que no fa altra cosa que jaure's al llit i escoltar la comèdia musical. Què passa a Glocamora? I a qui li importa una merda el que pugui passar allà? És aquí on tot és un desastre. Les parets d'aquesta cel·la són de color verd vomitera i no pots penjar-hi res més que banderins del col·legi i fotos de l'estúpida família. Quina família? Se suposa que m'he de seure i mirar la foto de Hooper McPhail? Oi? Sisplau, Andy, vine a salvar-me. O si més no, escriu. Tan sols per sentir la veu d'un noi, encara que sigui per carta. Aquí tens la teva carta. A mi també m'han canviat d'escola. Decisió d'última hora. La teva mare li va dir a la meva que era el millor per mi. Que jo era un diamant en brut. T'escriuré tan bon punt em trobi més tranquil. Estimat diamant, tu també. Oi, estic perduda. Per què primer ens volien veure plegats i ara ens separen? Em sembla que som educats per una colla de desgraciats tocats del bolet. Ara no em queda cap altre remei que escriure cartes. Cosa que ho diu. Però no els deixis que et domestiquin, Andy. M'agrada la part salvatge que tenim. De fet, de vegades penso que hauries de ser més esvalotat. T'estimo, jo. Em sap molt de greu haver trigat tant a contestar-te. Però és que no disposo de gaire temps lliure. He d'escriure als pares un cop a la setmana i als avis una vegada al mes i per separat. Ah, i a Mini, la nostra cuinera. A més de tot el treball de l'escola. L'àvia m'ha regalat una Parker 51. I paper de cartes amb el meu nom imprès com a regal d'acomiadament. La darrera setmana vaig estar tan ocupat que em va ser impossible enviar la carta a casa. Ah, vaig haver d'anar a veure el rector i aguantar la bronca, o sigui que em va tocar escriure una carta de 3 pàgines a casa per compensar la setmana que no ho havia fet. És per això que no t'he pogut escriure fins ara. Uau, l'escola va força bé. A llatí estem traduint els escrits de Ciceró contra Catilina. Quant de temps, Catilina, abusaràs de la nostra paciència? A mates hem de treure un element de 2 incògnites. De vegades faig que X sigui O i Y tu. Et sorprendries del que surt. M'han escollit formar part del Consell Escolar. I estic lluitant per aconseguir 3 coses. Primera, crec que hauríem de celebrar partits fora de l'escola en lloc de fer-ho sempre aquí. Segona, crec que hi hauria d'haver més d'un ball a l'any. La companyia femenina pot resultar molt saludable. I tercera, crec que hauríem d'anar a la capella tan sols els diumenges. Jugo de defensa en el tercer equip i jugaré hoquei aquest hivern i penso que hauria de participar en les regates aquesta primavera ja que sóc un desastre en bàsquet. Ara vull recordar els versos del Paradís Perdut. No ha resultat gens difícil ja que em fan pensar en tu i jo lluny de casa. Te'ls escriuré per tu. Ploraren una mica com és natural, però aviat s'aixugaren les llàgrimes. El món era davant seu, on escollia el lloc per descansar, i la providència la seva guia. Agafats de la mà, amb passes errants i lentes, a través de la dent, prengueren el seu solitari camí. Aquí els tens. Els he escrit sense mirar el llibre i són correctes, perquè els he comprovat paraula a paraula. No estan gens malament, oi? T'estima, Àndila. Gràcies per la teva carta, que era una mica massa llarga. Suposo que tens un munt de coses interessants per explicar, Andy, però algunes d'elles no són tan terriblement interessants per mi. M'estimaria més que parlessis dels teus sentiments. Per exemple, aquí tens els meus sentiments. Aquest lloc fa pudor.
I no puc tornar a casa perquè Hooper McPhail fa pudor. I no he sentit parlar de cap altra escola que no faci pudor, la qual cosa vol dir que la vida en general fa pudor. Aquests són els meus sentiments aquesta setmana. Escriu aviat. T'estimo, jo. Ah, un sentiment que tinc sovint és que enyoro Porgy, el meu gos. Et recordes d'ell? Aquell cocker negre que es va pixar al rebedor aquella vegada que tot tornant de la festa de patinatge et vas posar a tocar-lo. Somio en ell. He escrit una redacció sobre aquest tema llengua que es diu Et recordarà? És sobre si ella recordarà tant de mi com jo d'ell. Ah, tinc una foto seva a l'escriptori, al costat de la dels meus pares. Escolta, podria tenir una foto teva també? Aquí tens una foto meva que em van fer a l'estació d'autobusos de Harper. Estava a punt d'afogar-me quan vaig decidir que no. És l'única que tindràs fins que em treguin els ferros de les dents per les vacances de Nadal. I no et fixis en el pentinat, me l'he canviat. Et deixaran sortir el dia d'Acció de Gràcies? A nosaltres no, per culpa de la guerra. A nosaltres sí, però jo no sortiré. M'han castigat per fumar un pollós xerter al darrere del taller d'art. De manera que m'hauré de quedar aquí i menjar el gall d'indi ressec amb les cubanes i les californianes. No passa res. Se suposava que m'havia de trobar amb la mare a Nova York, però resulta que finalment no haurà pogut ser perquè s'han hagut d'anar a Reno per divorciar-se de Hooper McPhail. Iupi! Era un estúpid i un brètol. I si ho vols saber, solia venir a molestar-me al llit. M'ha agradat veure't durant les festes de Nadal, particularment sense els ferros de les dents. M'ha agradat de debò acaronar-me amb tu al soterrani de Watson. Vols ser la meva nòvia? No crec en això de ser nòvios. Va contra la meva religió. Ho diu, aquest rotllo. Amb totes aquelles parelles de marrecs plens de grans al soterrani de Watson, inclinats l'un sobre l'altre i balancejant-se amb aquella música horrorosa amb tots els llums apagats. Si això vol dir tenir nòvio, jo li dic que se'n vagi a prendre vent. La mare diu que has de conèixer tants nois com puguis abans de decidir-te i casar-te amb un d'ells. D'aquesta manera és més difícil que t'equivoquis. Amb ells no ha funcionat, però això no vol dir que a mi no ho pugui fer. Podríem, si més no, anar al cinema plegats durant les vacances de primavera. No ho sé, Andy. M'agrada veure't, però no vull anar gaire per casa. Has de saber que la mare beu molt i que no fa altra cosa que entrar a la meva habitació i posar-se a parlar interminablement sobre no sé què, perquè es menja les paraules. L'única estona agradable va ser quan vaig anar a casa teva la nit de Nadal. Va ser molt divertit. Cantar al voltant del piano, penjar els mitjons, jugar dames amb el teu germà, ajudar la teva mare amb la salsa. Tot això em va agradar. És possible que tu no tinguis tants diners com jo, però tens una família millor. De manera que per les vacances de primavera me n'aniré a visitar la meva àvia a Palm Beach. Uau! Oh, a veure si finalment agafo un bon bronzejat. Postdata, t'envio un dibuix que he fet del teu gos Porgy tal com el recordo la nit de Nadal. El nas no m'ha sortit gaire bé, però no creus que els ulls són perfectes? Ara remo en la quarta tripulació. Ahir remava com a número 2 a la tercera. Demà puc remar com a número 6 a la segona o número 4 a la cinquena, qui sap? T'hi poses i et deixes el cul pelat i l'endemà pengen una llesta al tauló on posen on has de remar. Hi ha dies em sembla que ho faig força bé i m'envien dues tripulacions avall. I un dia, que òbviament ho vaig fer fatal, em van situar més amunt. Ah, me'n vaig anar a veure el senyor Clark i li vaig dir: «Miri, senyor Clark, hi ha alguna cosa que no funciona en aquest sistema. La gent no para de moure's amunt i avall i ningú no sap el per què. Sembla com si no tingués res a veure, que siguis bo
o dolent, fort o feble, coordinat o descoordinat. I el senyor Clark em contesta: és la vida, Andy. I se'n va anar. Bé, potser és la vida, però no té per què ser-ho. Estic pensant en matricular-me a la facultat de Dret, quan sigui el moment. La teva darrera carta parlava massa de rem. Coneixes un noi que es diu Steve Scully? El vaig conèixer a Florida i em va dir que anava a la teva escola i que remava la primera tripulació. Em digué que era el remer més ràpid del bot. És veritat o és mentida? Em sembla que em va mentir. Steve Scully és un mentider. No ha remat mai a la seva vida. I si ho ha fet i remava més ràpid que ningú més al bot, els devia ficar en un bon molí. M'ha dit que va arribar a majors amb tu, és cert? Steve Scully és un mentider fill de puta i li pots dir de part meva. Què faràs aquest estiu? Jo he aconseguit una feina, faré de cap en un camp de golf. O sigui que s'han acabat els campaments. Gràcies a Déu. Aniré a veure el meu pare a Califòrnia. Ja fa 4 anys que no ens veiem. S'ha tornat a casar i ara tinc 2 germanastres. Serà com trobar una nova família. Espero. Espero. T'agrada Califòrnia? Parla'm de Califòrnia. Com és la teva nova família? Que ha rebut les meves cartes? Li he demanat a la teva mare si tenia l'adreça correcta i m'ha dit que sí. Com és que no m'has contestat en tot l'estiu? Altre cop sóc a l'escola. Espero que t'ho hagis passat bé. Que ha rebut les cartes que et vaig enviar a Califòrnia? O tenies una madrastra dolenta que te les confiscava? No vull parlar de Califòrnia. Mai! Per un moment vaig creure que tenia 2 famílies, però ara sé que no en tinc cap. Tens molta sort, Andy. Tu no ho saps, però és així. Però potser jo també tinc sort d'una altra manera. He estat parlant amb la senyoreta O'Sullivan, que ve de Hartford, per ensenyar-nos art. I m'ha dit que tinc molt de talent, tant en dibuixos com en pintura, i em pensa ensenyar ceràmica també. M'ha dit que una tarda em durà el seu estudi de Hartford i farem dibuixos al natural del seu amant vestit només amb uns suspensoris. No riguis. Diu que l'art i el sexe són en realitat la mateixa cosa. Estimada Melissa, tinc 3 preguntes a fer-te, de manera que, si us plau, concentra't. Primera, vindràs al ball de mig hivern? Segona, si és així, podries arribar en el tren de les 11:22 de la nit del divendres? Tercera, la dona del rector ha d'escriure a la teva directora per dir-li on t'estaràs? La resposta és sí. No tinc més remei que dir-t'ho. Estic molt disgustat amb tu. Et vaig invitar que vinguessis per l'únic ball que la meva classe havia estat permès d'organitzar des que sóc aquí. Et vaig anar a recollir a l'estació, et vaig comprar un batut de vainilla, et vaig dur a l'escola amb taxi. Al partit d'hoquei de la tarda següent et vaig dedicar els 2 gols que vaig fer. Et vaig comprar un pom de gardènies de $8. Em vaig assegurar que la teva llibreta de balls fos plena amb els nois més macos de l'escola. I què va passar? Doncs que ara he sentit dir que durant el vals vienès et vas esmunyir amb Bob Bartran i us vau posar a fer manetes al guarda-roba. M'ho han dit 2 nois. Ai, ahir mentre esmorzàvem, el Bob mateix me'n va parlar. Va dir que us havíeu besat a la francesa i que t'havia tocat els 2 pits. Vaig estar a punt de donar-li un cop de puny, però em vaig reprimir. Estic realment ferit, Melissa. Sobretot
perquè tu gairebé ni em vas deixar fer-te un petó de bona nit després de prendre el cacau a casa del rector. I ja saps què vull dir. No esperis cap més carta per part meva ni cap trucada de telèfon durant les vacances de primavera. Atentament... Perdó. Odio Bob Bartran. L'odiava fins i tot quan feia manetes amb ell. Sé que et serà difícil de creure, però és veritat. Pots estar tret per algú que odies. Bé, potser tu no, però jo sí. O sigui que d'acord, vaig fer manetes amb ell. Però mai no em va tocar cap pit. I si ell diu que ho va fer, hauria de ser penjat pels testicles. Ja li ho pots dir de part meva tan aviat com el veus. Tant se val. Va ser culpa meva. Andy, sóc una bruixa dolenta. I em sap greu. Em sentia tan culpable que no vaig voler besar-te després del cacau. Per altra banda, Andy, com dir-t'ho? Amb tu és diferent. Tu ets un amic per mi. Ets com un germà. Mai no he tingut cap germà i tampoc gaires amics. De manera que tu ets totes dues coses, Andy. Ho ets. És possible que et conegui massa. Potser si no ens haguéssim, no haguéssim crescut plegats, potser si no ens haguéssim escrit totes aquestes maleïdes cartes, et podria besar de la manera que vaig besar Bob Bartram. Oh, però sisplau, ens hem de veure per les vacances de primavera. Sisplau, compto amb tu, Andy. Et necessito. De vegades penso que em tornaria boja si no et tingués a prop. De debò que ho penso, de vegades. T'estimo molt. Feliç dia de Pasqua. Ja sé que tan sols les minyones envien targetes per Pasqua, però aquí tens la meva dibuixada amb la meva pròpia maneta. He dibuixat aquestes llàgrimes en aquest conillet tan cursi perquè t'enyoro molt. Però potser l'única cosa que he aconseguit és fer-ho més cursi. Records des de Palm Beach. Vaig decidir anar a veure la meva àvia. Oh, sóc una estrella, el Bacamon i el Gin Rummy. I he sentit a dir que vas anar a veure Quo Vadis amb Gretchen Lascelles, que vareu seure en una llotja, que li vas passar el braç per les espatlles i vareu fumar. Dolent, dolent! Altre cop a l'escola, però no per gaire temps, t'ho puc assegurar. M'han enxampat bevent whisky al bosc amb Babels Harriman. He de fer la maleta aquest vespre i anar-me'n demà. La mare està fent servir frenèticament el seu poder per aconseguir que alguna escola en vulgui. La senyoreta O'Sullivan, la meva professora d'art, pensa que ho hauria d'engegar tot a rodar i anar-me'n a Itàlia a estudiar. Què opines? Oi, sisplau, Andy, escriu-me. Sisplau, necessito el teu consell. O és que potser estàs massa ocupat pensant en Gretchen Lascelles? Et contesto la teva pregunta sobre Itàlia. Em sembla que ets massa jove per anar-hi. La mare m'ha dit que va tenir una companya d'habitació que se'n va anar a Itàlia un estiu, que els italians no paraven de pessigar-li el cul i que es va tornar una persona absolutament superexcitada. O sigui que em sembla que hauries d'anar a una altra escola, graduar-te, anar a la universitat i potser després d'això, quan siguis més madura, podràs anar a Itàlia. Aquest és el meu consell. Si té cap valor, perquè després com han anat les coses entre tu i jo, no crec que en tingui gaire. Aquí em tens, a l'Acadèmia Emma Wheeler per a joves lesbianes. Ajuda'm i treu-me fora d'aquí. Pressa canvi, pressa la mateixa merda. Aquest juny aniré directament a casa. I tu? Vull veure't. O encara estàs enamorat de Gretchen Lascelles? Per la teva informació, ja no surto amb Gretchen Lascelles. La vaig dur a casa després de la festa de Penny
i el pare ens va enxampar al sofà. Em digué que no li importava amb quina mena de noies anava, sempre i quan no ho fes davant de la meva mare. Tanmateix, suposo que Gretchen pot fer avergonyir la gent gran. Llavors espero que ens veiem aquest juny. Ai, em sap greu, però no aniré a casa el juny. T'escriuré i espero que tu també ho facis. Vols deixar de parlar d'escriure i venir a casa per anar a la festa esportiva dels Campbell abans d'anar a aquest campament estúpid? Sisplau, em comporto millor quan estàs a prop, en persona, sisplau. Records des de New Hampshire. És el poble que tenim més a prop i on ens escapolim per beure cervesa. Com que els nens arriben demà, estem endreçant el campament, instal·lant els molls i posant a punt les canoes. T'he de deixar, escriu-me aviat. T'enyoro. M'hauria agradat molt que haguessis vingut a la festa esportiva dels Campbell. Estimada Melissa, Sandy McCarthy ha vingut al campament per la segona tongada i m'ha explicat tot sobre la festa esportiva dels Campbell. M'ha dit que anaves amb un banyador de dues peces i que et vas dedicar a fer la punyeta a les noies i llançar els nois a la piscina. Tu deus passar bé fent aquestes bestieses, oi? M'ha dit que les altres noies estaven furioses amb tu. Que no vols que ens respectin o què? També m'ha dit que vas deixar que Bokiseller et fiqués una pilota de tennis a l'escot. Que potser ets nimfòmana. Que no pots simplement estar-te asseguda i mantenir una conversa. Sandy m'ha dit que t'has tornat una calenta. T'agrada tenir aquesta reputació? Merda! Pensava que Gretchen Lascelles i tu éreu diferents, però estava equivocat. De vegades em sembla que el teu gran problema és que com que ets tan rica, no tens gaires coses a fer i et dediques a escalfar braguetes. Em sap greu haver-te de dir aquestes coses, però el que m'ha dit Sandy m'ha fet sentir una mica disgustat, francament. Et vaig escriure una carta des de New Hampshire. La rebuda. Ets a casa o te n'has anat a veure la teva àvia o què? Que estàs empipada amb mi? Diria que sí. Em sap greu, perdona'm. De vegades sou molt pesat, oi? Vés-te'n a la merda! Oh, perfecte! L'estricte Andy fa servir paraules de 5 lletres com merda. Que et donin pel cul! No voldries fer-ho a tu? Sembla que tothom ho hagi fet ja. No et creguis tot el que publiquen els diaris. Estimat Andrew McPislat III, tan sols vull que sàpigues que m'has fet molt de mal. Només vull que te n'adonis. Ara serà millor que ens oblidem l'un de l'altre durant un temps. D'acord? D'acord. Estimada Melissa, la mare m'ha escrit dient-me que la teva àvia ha mort. Si us plau, accepta el meu més sentit condol. Gràcies per la teva nota sobre l'àvia. Me l'estimava molt, malgrat que de vegades podia ser una mica avorrida. Felicitats per haver aconseguit entrar a Briarcliff. Tinc entès que és fabulós. Gràcies per la teva nota sobre Briarcliff. No és tan fabulós, i ho saps. De fet, és un forat immund. Però és a prop de Nova York i puc agafar el tren 3 dies a la setmana per anar a l'institut a dibuixar. I en un parell d'anys, si ho aprofito, la mare m'ha promès que me'n podré anar a viure a Florència. Espero que t'agradi, Yale. Et vindria de gust venir al partit Yale d'Armolf el dissabte 28 d'octubre? Allà em tindràs. Ui, ostres, ho sento, Melissa. Ho haurem de cancel·lar. Els pares han decidit venir a veure'm aquest cap de setmana i, segons la seva opinió, ells van primer. Tu i els teus pares, quan decidiràs créixer, ja m'ho faràs saber.
Què tal el partit contra Harvard el dia 16 de novembre? Tens previst haver crescut pel partit contra Harvard? Dóna'm una oportunitat. Et puc sorprendre. Molt bé. Ho provarem. Has de saber que ara, gràcies a la pobra iaia, sóc més rica que quan deies que era rica. Tinc previst arribar a la porta del col·legi, a la porta principal del Calhoun College, amb el meu nou Chrysler descapotable vermell, quedar-me asseguda allà, completament nua, tocant la botzina, bevent xampany i fent l'ullet a tots els estudiants de primer. Aquest és el programa. Esmorzarem cap al migdia a Calhoun. Després anirem al partit. Després hi ha una festa de Sibris, el Confens, i l'endemà un brunch en not al Sant Antoni. Et reservaré una habitació a l'hotel Taft o al Duncan. Probablement al Taft, ja que el Duncan és un pèl tronat. Que sigui el Duncan. He sentit dir que el Taft és ple de pares fent guàrdia al vestíbul per no perdre de vista qui puja als ascensors. Ai, no puc esperar fins al 16. Serà el Duncan. Perfecte! Estimat Andy, això se suposa que hauria de ser una nota donant-te les gràcies pel cap de setmana del partit Yale-Harvard. Però no em sento amb ganes de fer-ho i em sembla que ja deus saber per què. T'estima, Melissa. Estimada Melissa, he pensat sobre el cap de setmana. És que no me'l puc treure del cap. No va anar gaire bé, oi? Ai, no parlo tan sols del Duncan, sinó de tot plegat. No vam connectar, oi? Tota l'estona tenia la sensació que miraves per amunt de les meves espatlles cercant algú altre. Ai, el mateix em passava a mi. Em sembla que tots dos esperàvem una cosa diferent del que va ser. Ai, referent a l'hotel Duncan, no ho sé, potser havia pres massa cibrises o potser els havies pres tu. Però el que en realitat penso és que hi havia massa gent en aquella habitació. A part de tu i jo, semblava que hi fos la meva mare guaitant-nos, el pare movent el cap i la teva mare borratxa al sofà. De tota manera, vaig ser un fracàs, ho admeto, i em sap greu. Ah, dilluns vaig anar a l'infermeria a veure el metge i em va dir que aquestes coses passen sovint, particularment quan hi ha molta pressió al voltant. A les dones no els afecta gaire, però als homes sí. Ah, de tota manera, no em va passar amb Gretchen les celles, eh? Si vols, li pots escriure i li ho demanes. Saps quin penso que és el problema? Aquestes cartes, aquestes maleïdes cartes, aquest és el problema que tenim, a la meva humil opinió. Et conec més per carta que en persona. Potser és per això que mirava per sobre les teves espatlles. Buscava la persona que eren les cartes durant tots aquests anys. O la persona que no hi era, no ho sé. Tot el que sé és que no ets el mateix quan ens veiem, Andy. De debò que no ho ets. Tan sols dic que amb totes aquestes cartes ens hem fet un embolic. Ens ha fet semblar persones que no som. De manera que potser el que va anar malament aquella nit a l'hotel Duncan va ser que hi havia dues persones absent, és a dir, tu i jo. Qualsevol que sigui el fet, em sembla que el problema som nosaltres, tu i jo. O sigui, què podem fer? Potser ens hauríem d'haver concentrat a ballar, a abraçar-nos i moure junts, a ser subtilment sexis l'un amb l'altre i no confiar que sortiria bé així, sense més ni més. No sé si m'entens. Això em fa pensar que potser és per això que s'organitzen balls a l'escola. Potser és per això que el ball es va inventar. Per fi podrem deixar d'escriure cartes per un temps. Ja pots començar a trucar-me. El número del meu telèfon és Wilson 12486. Oh, odio parlar amb tu per telèfon. El teu és el vestíbul i el nostre el menjador del col·legi. La gent no para d'anar amunt i avall i de fer soroll. Parlar per telèfon
No és com escriure cartes. He trucat a la companyia de telèfons i me l'han instal·lat un permisol a la meva habitació. Rogers 2-2403. Surt una mica car, però per fi podrem parlar. La raó per la qual t'escric és perquè el teu telèfon sempre comunica. Jo no puc pagar-me un permís. Potser hauríem de tornar a escriure cartes. I parlar-ne. Sisplau, fes el favor de demanar aquest telèfon. T'enviaré els diners. Pensa-hi. Es pot parlar de tant en tant i sentir la veu real d'algú. Conèixer algú en viu, en lloc de fer un paper escrit. Per l'amor de Déu, demana aquest telèfon, sisplau. T'ho escric perquè quan et telefono em penges. Una cosa referent a les cartes, no les pots penjar. Les pots esquinçar. Aquí t'enviaré els trossets. Els pots enviar a Àngel Atkinson o Sarah Lawrence. Què et passa? He sentit dir que un parell de cops a la setmana escrius unes cartes llarguíssimes a Àngel Atkinson. Això és el que passa. D'acord, d'acord, ara t'ho explico. La raó per la qual escric Àngel Atkinson és perquè crec que no puc deixar d'escriure cartes. Particularment a noies. Com ja et vaig dir, en certa manera em sento més viu quan em poso en qualsevol racó per escriure. M'encanta escriure. M'encanta escriure a casa. M'encanta escriure cartes als diaris, notes als amics, targetes de Nadal. Qualsevol cosa on hagi de posar paraules. I m'encanta escriure't. A tu més que a ningú. Des de sempre. Quan t'escric, em sento un verdader amant. Aquesta carta que escric de pròpia mà, amb la meva ploma, amb la meva cal·ligrafia, surt de mi i de ningú més. I és un present meu per tu. No està escrita a màquina, no hi ha cap còpia i no és una trucada de telèfon que mor tan aviat com penges. No. Això és tan sols meu. La meva manera com jo vull mostrar-me a tu. Donar-me a tu a través de la distància, sense amagar ni retenir res del que sóc, donant aquest tros de mi totalment. Tu la pots esquinçar, llançar-me o guardar-me i llegir-me avui, demà, sempre que vulguis, fins a la mort. Socors, atura't, tanca la boca, prou! No, he pensat sobre el que et volia dir en la meva última carta. He pensat sobre totes les coses estúpides que ens van fer quan érem petits. Teníem els pares lluny, vides estrictes, estúpides regles, costums sexuals confosos i sense esperança. Oh, Déu meu, quan hi penso ara de la forma que hem crescut, és gairebé increïble. Una fantasia. És com tornar als llibres d'Oz. Però ens van donar una sortida al país d'Oz. Ens van donar el fet d'escriure. No ens han ensenyat a escriure particularment bé, però ens van fer asseure i ordenar els nostres pensaments i transmetre a una altra persona pensaments en el paper tan clarament com són capaços. Gràcies a Déu, això ens ha salvat. O si més no, m'ha salvat a mi. De manera que he de continuar escrivint cartes. I si no te les puc enviar a tu, ho he de fer a algú altre. No crec que pugui deixar d'escriure. El proper cap de setmana m'escaparé i t'aniré a veure. O millor, perquè no t'escapes tu d'aquest 5-5 suburbà i vens a veure'm. Aquesta és la manera d'afrontar el nostre problema. I merda, crec que aquesta és la solució. Faré una altra reserva a l'hotel Duncan i et prometo deixar d'escriure i fer que t'ho passis bé. Estimat Andy, saps què ha passat? Doncs que a la meitat de la lectura de la teva carta m'ha trucat Jack Duffield i m'ha demanat si volia passar el cap de setmana amb ell. De manera que li he dit que sí abans que arribés on tu m'ho demanaves. Perdona, maco, però sembla que el telèfon ha guanyat finalment. Estimada Melissa, no crec que això sigui el final. Ho podria ser, però no crec que ho sigui.
Almenys tinc l'esperança que no ho sigui. T'estima, Andy. Què fas a Florència? Que què faig? Pinto, entre altres coses. Que et vagi bé la pintura. Pren-te en calma les altres coses. Bon Nadal! Bon Nadal, eh? Feliç aniversari. La mare m'ha escrit dient-me que has guanyat un premi d'Art a Perugia. Diu que és molt important. Felicitats. Felicitats per fer cartes Crowley Kay, sigui el que sigui. Bon Nadal des del Peix d'Oz. Feliz Navidad des de la Costa del Sol. Feliç aniversari des de la Biblioteca Stirling. He sentit dir que t'has graduat sum cum laude i amb tota mena de premis. Quin fàstic! Llevant àncores. Aquí em tens. M'assemblo a Henry Fonda a escala Hawaii. T'escric mentre faig guàrdia al pont d'un enorme portaavions que navega pel Mediterrani seguint els passos d'Ulisses, Lord Nelson i Richard Halliburton. La propera vegada que em vegis, vull que em facis el salut. Hauria d'haver imaginat que t'apuntaries a la Navy. Altre cop només estàs amb nois. Pel gener anirem a l'espècie, ens podríem veure. Ho sento, el gener seré a Zermatt. Ens passarem tota la setmana pel Mediterrani. Anirem a Nàpols el 3, 4 o 5 de març. Què et sembla si fossis al moll per rebre'm? Com diuen els francesos, je suis désolé. Pel març m'he de trobar amb ma mare a París. Per què no t'hi arribes navegant pel Sena? Bon Nadal des de Manila. He estat traslladat a l'equip de l'Almirall. Feliç any nou des d'Aspen. Què hi fas, Aspen? Esquiar sense parar. Hola des de Hong Kong. Adeu a San Francisco. Konnichiwa, ohayou gozaimasu. Ens han donat permís per donar molt pel Japó. Ei, tu, m'ha arribat el rumor que t'has embolicat amb una cambrera japonesa. Què m'has de dir sobre això? La mare m'ha dit que vius amb una geisha japonesa i que la teva família està molt preocupada. És cert? Has rebut la meva carta? És tan lluny i la teva adreça a la Navy és tan peculiar que no estic gens segura que t'hagi arribat. He sentit dir que t'has embolicat seriosament amb una encantadora noia japonesa. Per què no em parles d'ella? Bon Nadal i feliç any nou. Em sembla que sabràs apreciar aquesta postal. És una pintura de Hirohai, un artista del segle XIX. Du per títol Dos amants es troben en un pont sota la pluja. T'estima, Andy. Ei, gosset tímid, t'has tornat subtil en fer-te gran? Que tractes de dir-me alguna cosa? Si és així, digues-me'n més. Li he parlat al meu psiquiatre d'aquesta fantàstica aventura amorosa que tens al Japó. Li he dit que em sento terriblement gelosa. M'ha dit que la majoria d'americans han d'embolicar-se amb una dona de pell fosca abans de poder connectar amb la meravellosa deessa rossa que en realitat estimen. M'ha parlat de James Fenimore Cooper, de Faulkner, de les pel·lícules de John Ford i de més coses. És cert? Digue'm què en penses. Em moro per sentir-te. Has rebut la meva última carta? Espero no semblar malaltissa. De fet, jo també he començat a sortir amb una persona. Es diu Darwin i treballa a Wall Street, on creu en la supervivència de les estrelles. M'agradaria saber de tu.
La teva mare li ha dit a la meva que has decidit casar-te amb la teva amiga japonesa i dur-la a casa. Oh, sisplau, no, digues que no és cert. Saps què? He decidit casar-me amb Darwin. Ell encara no ho sap, però ho farà. No vols ni tan sols desitjar-me amb sort? El lloctinent de Gau Júnior, Andrew McLeod III, li sap molt de greu no poder acceptar l'amable invitació de... Estimat Andy, gràcies per l'encantador vol japonès. I posaré flors quan vinguis a veure'ns, si vens a visitar-nos i si portes flors. Potser tan sols duràs la teva nòvia de guerra japonesa i ens asseurem i parlarem de Rashomon. Estic segura que Darwin t'agradarà. Quan riu és com si Pinotxo es convertís en ànec. Vivim prop de Nova Canaan, prop de l'estació de tren, i tinc un estudi per mi sola. Postdata. No em vols parlar, sisplau, de la teva gran història d'amor? La mare m'ha dit que els teus pares no volen ni parlar-ne. Estimada Melissa, t'escric per dir-te que fora de tu, i vull dir fora de tu, aquest ha estat el fet més important que m'ha passat en tota la meva vida. I dic que m'ha passat perquè s'ha acabat, ha desaparegut i torno a casa. M'agradaria no tornar a parlar mai més sobre això. El senyor Darwin H. Cobb i senyora anuncien el naixement de la seva filla Francesca. Ah, moltes felicitats per la nena. A la Universitat de Dret de Harvard. Que et vols tornar orgullós i presumit? Com ja saps, a mi sempre m'ha agradat escriure cartes. Per això he decidit que el millor que puc fer és provar d'escriure lleis, les quals, al cap i a la fi, són les cartes que la civilització s'escriu a si mateixa. No hi ha dubte, t'has tornat orgullós i presumit. Per què no vens qualsevol dia a prendre una copa amb nosaltres? Som de camí cap a Nova York. I tard o d'hora, tothom va a Nova York. He llegit la ressenya del New York Times sobre la teva exposició a Stanford. Sembla com si haguessis causat una sèrie de moviments sísmics al llarg de l'autopista Mary. No et fotis del meu treball. Hi havia molt més del que diu el New York Times, la teva condemnada Bíblia. T'adjunto retalls del que altres crítics han dit. Veuràs com creuen que sóc bona. Jo també m'ho penso. O que ho podria ser, si tan sols em pogués concentrar. Perdó. Sé que ets bona. Sempre ho he sabut. M'han dit que et dediques a fer crítica de lleis, sigui el que sigui, pel que això signifiqui. Però ja que critiques lleis, m'agradaria que critiquessis alguna llei del matrimoni. Tan sols una nota ràpida. Tens cap problema? No he entès la teva última nota. Estem bé. Molt bé. Tothom va bé. Felicitats per la nena número 2. Número 2 és una manera perfecta per descriure aquesta nena en particular. Records des de Washington. Faig d'escriver de la Cort Suprema de Justícia, la qual cosa no és tan fabulosa com sembla. Estimat Andy, m'ha sabut molt de greu la mort del teu pare. Sé que va tenir molta influència en tu i sé que te l'estimaves molt. També sé que jo no li agradava. Estic segura que pensava que no era prou bona per tu
I probablement tenia raó. Malgrat això, era un home bo i honest i sempre sabia en quina situació estava amb ell quan em duies a casa teva amb la teva família en aquells dies quan érem al País d'Os. M'hauria agradat tenir un pare com el teu. Sisplau, accepta el meu condol més sincer. T'estima, Melissa. Estimada Melissa, gràcies per la teva nota sobre el pare. Me l'estimava molt. Fins i tot, ara que ja no hi és, encara el recordo, encara l'escolto recordant-me les meves obligacions cap a la família, cap al país i cap a mi mateix, estrictament en aquest ordre. Tota la meva vida em va ensenyar que aquells que neixen amb privilegis tenen responsabilitats especials. Suposo que és per això que vaig tornar del Japó sol. És per això que he fet dret. I és per això que segurament miraré de treballar d'alguna manera en política, encara que sigui en el nivell més baix. Gràcies per escriure. T'estima, Andy. Bon Nadal. T'envio una foto que la mare em va fer a mi i a les nenes. Que familiar, oi? No et fixis en el pentinat. I per altra banda, t'hauràs adonat que tu ja saps qui no surt a la foto. Gràcies per la targeta de Nadal. Que tens problemes? Records des de Reno. Podria passar uns dies a Washington de tornada cap a l'est? Fes-me saber quan penses venir. Podràs conèixer Jane. Jane? Surto amb una noia fabulosa que s'anomena Jane. A Melissa Gardner Cott li sap molt de greu no poder acceptar l'amable invitació de... Estimada Melissa, he d'afegir els meus 5 cèntims a la nota que Jane t'ha escrit donant-te les gràcies pel regal de casament. Imagina qui està gelosa i guaita per damunt la meva esquena per assegurar-se que això no és cap carta d'amor. Per començar, gràcies pel regal, no importa quin sigui. Ah, una safata, ara m'ho acaba de dir. Una safata pintada a mà. Pintada per tu, suposo. En fi, gràcies. Espero que tot et vagi bé com ens va a nosaltres. A la tardor ens traslladarem a Nova York. Entraré a treballar en un d'aquests superpoderosos gabinets d'advocats. Probablement em tornaré més presumit que mai. Ah, la meva dona i jo volem que un cop instal·lats vinguis un dia a sopar i no diguis que mai no baixes a Nova York. Tard o d'hora tothom va a Nova York, com em va dir una persona fa molt, molt de temps. Bon Nadal et desitgem la meva dona i jo. Què fas? Feliç aniversari. Veus? Fins i tot un home casat mai no ho oblida. Que et recuperis aviat. La mare m'ha escrit que no et trobaves gaire bé. Espero que no sigui res i que ara ja et trobis millor. No puc recordar què volen dir una dotzena de roses roges, però aquí les tens i espero que vulguin dir anima't. Ei, fa dies que et vaig enviar flors. Les va rebre. Tot va bé. Estimat Andy, sí, em trobo bé. Sí.
Vaig rebre les flors. Sí, no passa res. No, de fet sí que passa. I m'han dit que deixi de dir que no passa res. Em trobo en aquest antre de luxe als afores de Boston, desintoxicant-me per 155 dòlars diaris. Un dels problemes que tinc és que sóc una mica massa aficionada al suc de l'alegria. Un hàbit que diuen que vaig agafar durant aquelles festes de fa tant de temps a la nostra ciutat. Un altre problema és que no deixo de caure en aquestes terribles depressions. La mare diu que sóc una llauna per tothom i suposo que té raó. De tota manera, el fet és que el meu ex m'ha pres la custòdia de les nenes i que jo sóc en aquest forat, que prenc tranquil·litzants, que faig sessions de teràpia sola i en grup, i m'he tornat la persona més avorrida de tota l'àrea metropolitana de Boston. Has pensat tornar a pintar? Et podria ajudar? Has rebut la meva nota sobre tornar a pintar? Eres bona i ho saps. T'hi hauries de tornar a posar. Vaig rebre la teva nota. M'hi he tornat a posar. I ajuda. De debò, gràcies. Canalitzo la meva ràbia, m'amplio la meva visió i tot això. Espero que tot et vagi bé, a tu i a... Espera, no te'n vagis. Estic mirant l'agenda. Ah, Jane. Es diu Jane. Espero que tot us vagi bé, a tu i a la Jane. Bon Nadal, Dandy i Jane Ladd. I Andrew Quart. Endevines com es diu el gos? Porgy. Ho has encertat. Bon Nadal des de San Antonio. Estic provant de viure al sud-oest. Puc veure les més increïbles formes des de la finestra de la meva habitació. I també hi ha una meravellosa i increïble forma que dorm al meu llit. Bones festes et desitja la família Ladd. La mare m'ha dit que planejaves tornar-te a casar. Ho planejava. Ho vaig fer. Ara ja no. El despatx d'advocats Donny Roderick McAllister anuncia la unió amb el senyor Andrew McLeod III. Estimat Andy, ara que ets un advocat tan important, no podries ajudar-me a aconseguir que em tornin les nenes? Darwin gairebé no em deixa veure-les i quan ho fa em fugen com si tingués una malaltia contagiosa. No serveixo gaire com a mare, però si tingués la responsabilitat legal, m'esforçaria més. Serà millor que no m'hi fiqui. Les nostres passades relacions, conflicte d'interessos... Hola, des d'Egipte. Estic provant de tornar a començar en el bressol de la civilització. Moltes felicitats et desitja la família Ladd. Pren nota de la nostra adreça. Bon Nadal. Ei, tu què passa? Ara que he decidit instal·lar-me a Nova York, tu fots el camp cap als afores. Trobo els afores generalment més segurs. Gallina! La mare m'ha escrit dient-me que has guanyat unes eleccions importants en la banda dels republicans. Em sento terriblement decebuda. Tots els polítics m'encanten, però trobo que els demòcrates s'ho munten millor al llit. Sóc republicà liberal amb molt d'interès pel dret de les dones. Això no hi compta? Depèn de la teva posició. Pintures i dibuixos de Melissa Gardner, Galeria Hastings, Broadway 422. Des del 18 de març fins al 30 d'abril. Inauguració 20 de març des de les 18 a les 20 hores. Adona't que torno a fer servir els cognoms de soltera. Quina gràcia, oi?
He rebut la invitació per a la teva exposició. Bona sort. Postdata. M'encantaria tenir una de les teves pintures. Donaria una mica de passió a les parets de la sala. De debò. A quin preu tenen? Vine a l'exposició i ho sabràs. Ui, no he pogut anar-hi. Perdona'm. He estat molt ocupat. Altre cop has estat un gallina. Tens raó. De fet, va anar força bé. Els crítics van decidir que estava passant una fase anarquista. Diuen que ballo a la vora de l'abisme. M'has fet bé de no venir. Et podria haver dut amb mi en la caiguda. Estimats amics, Jane m'ha dit que ja és l'hora d'escriure la carta anual de Nadal. De manera que aquí la teniu. Anem a començar pel principi, per Jane, la nostra rere guarda, que mai no deixa de sorprendre'ns. No tan sols continua sent una supermare pels nostres fills, sinó que està a punt de doctorar-se en Administració de les Arts a les classes per adults de la Universitat de Nova York. De manera que digueu amb nosaltres, endavant, Jane! També estem molt orgullosos dels nostres tres fills. El jove Drew, esperem que vagi a Yale. Nicholas, el nostre petit rebel, s'ha convertit en un geni dels ordinadors. Ai, ha rebut ofertes molt temptadores de firmes d'electrònica locals per anar a treballar aquest estiu. I per últim, i això no vol pas dir que sigui el pitjor, Ted, que tocarà el clarinet a la banda del col·legi el dia del comtat de Dickinson. Quan el sentim produir aquells agradables sons, ens preguntem, d'on ha sortit aquest? No fa gaire hem comprat als meus germans la casa d'estiueig de la família i esperem ser-hi tot el temps que puguem, treballant al jardí, descansant i, com els meus diuen, vegetant. Jane i jo som imbatibles al tennis. M'ho passo molt bé treballant per la legislatura estatal. Hem proposat i escrit força esmenes. N'hem guanyat unes i n'hem perdut unes altres. Tota la meva vida he desitjat fer quelcom al servei públic. I ha estat un gran plaer poder dur a terme el meu desig a la pràctica. Per aquells dels meus amics que em volen veure escalar a llocs més alts, vull que sàpiguen que simplement ja tinc prou feina on sóc. Jane i els nois s'uneixen amb mi per desitjar-vos a tots i a cadascú de vosaltres unes bones festes! Estimat Andy, si mai torno a rebre cap d'aquestes embafadores cartes de Nadal fotocopiades de part teva, seré jo qui es convidarà un dia a sopar a la teva encantadora caseta. I quan tots estiguem asseguts a taula, menjant coses terriblement saludables, discutint sobre coses terriblement importants i primordialment quan us feu propaganda de tot el que heu aconseguit, pujaré dempeus a la cadira, em giraré i us mostraré el cul a tota la família de merda. Tens raó. Ha estat una carta pretensiosa i presumida. Et demano perdó. Normalment és gent qui l'escriu i se'n surt millor. Jo sempre em trobo més a gust quan he d'escriure a una persona només, com tu. Jane i jo hem tingut els nostres problemes. Però ara ja ens trobem bé l'un al costat de l'altre. Ai, els nois de moment no tenen cap problema. Nick sembla que ja ha deixat les drogues. I Ted va a classes per deixar de caquejar. Porgy, júnior, el meu Will Cocker és mort i l'enyoro massa per tenir-ne cap altre. Ah, estic pensant en presentar-me pel Senat. La propera tardor, si O'Hara retira, què en penses? De debò que m'agradaria saber la teva opinió. Si decideixes contestar-me,
Em pots escriure a l'adreça de l'oficina. Ja entendeix una mica el melodrama, particularment després d'haver llegit la teva darrera nota. El senat i tot. M'ho hauria d'haver imaginat. Oh, Andy, pensa una mica. Altre cop només amb nois. Oh, diantre, fes-ho, si és el que vols. Donaràs una imatge de rectitud i de serietat en aquest país tocat del bolet. O potser sóc jo que darrerament està tocat del bolet. L'honorable Andreu Manglat III desitja donar-li les gràcies per la seva generosa aportació per la seva campanya senador. Has enviat massa, malissa. No tenies per què fer-ho. Records des de Silver Hill. Lleugera regressió en l'alcohol. Diuen que és genètic. Déu sap que al cap i a la fi tant la mare com el pare pateixen del mateix. De tota manera, estic fent esforços per sortir-me'n. Darwin s'ha tornat un merda total pel que fa a les nenes. Ha aconseguit que em prohibissin veure-les. De manera que quan siguis a Washington, vull que facis una llei especial per exmarits venjatius, perquè siguin enviats a la baixa Eslovòvia per sempre més. Amén. Bones festes del senador Andrew Maglat i família. Bones festes. És tot el que em pots dir després de 40 anys. Et vaig avisar, Andy, no ho tornis a fer o et juro que aniré i mostraré el cul a tot el senat. Perdona, ha estat cosa del despatx. Bon Nadal, vella amiga. Com et trobes? Com et va tot? Visc a Nova York. Sola, per variar. Però la gran pregunta és, qui sóc ara? Això és el més dur. He pensat sobre l'estrany món on vam créixer. Com va poder ser capaç de produir dues persones amb tu i amb jo? Un fervent servent del poble i una borratxa cínica i la seva bandarra. El millor i el pitjor. Això és el que som. No siguis tan dur amb tu. Torna a pintar. Ho provaré. Bon Nadal. Feliç any nou i molt d'amor. Molt d'amor? Molt d'amor. Déu meu, Andy, que excitant. Recordes què volia dir això en els nostres temps d'estudiants? Si només posaves amor, significava que tan sols te'n volies anar al llit amb algú. Si posaves amb tot l'amor, volia dir que ho deies de per vida. Però si posaves molt d'amor, volia dir-ho tot. Recordes? Bon Nadal i amor. Com et va? Estic provant de treballar amb argila. Recordes? En dèiem plastilina. Doncs provo de treballar amb això. Faig gossos, gats. Fins i tot he fet un cangur saltant dins d'un got de taronjada. Te'n recordes? Provo de retrobar aquells vells sentiments que tenia la llar on vaig néixer. He de trobar qualsevol sentiment perquè em sento morta. Vine, ajuda'm a trobar-lo. Tinc un estudi al Soho i podríem
Bé, podríem, si més no, anar a sopar i parlar dels vells temps. Oi que ho podríem fer? Se n'ha volat. Postdata. Saps que la mare, als seus 82 anys, s'ha tornat a casar amb el germà del meu pare? De manera que ara torno a ser la senyoreta Gardner, igual que quan era petita. El cercle sembla que s'està tancant. És un indirecte. Una nota ràpida, camí a l'aeroport. Quan m'escriguis, posa el sobre a l'atenció de la senyoreta o el Pol. És la meva secretària privada, ja l'he avisada. I em passarà les teves cartes directament. Si no, sembla que les llegeix tot el despatx. Ara t'he de deixar. Inauguro una exposició el 28 de gener i restarà oberta fins al 25 de febrer. Vindràs. M'agradaria que veiessis el que faig. Potser et posaries a dringar a velles campanetes. No podré anar-hi. Seré fora pràcticament tot el febrer en una visita oficial a Filipines. I després he promès que duria els nens una setmana a esquiar a Stolm. Bona sort. Com va anar l'exposició? Com és que no m'escrius? Parla'm de l'exposició. Vull saber coses de tu, si us plau. L'exposició va ser un desastre. La gent la va detestar, els crítics la van detestar, jo la vaig detestar. Era una merda nostàlgica. És impossible que torni al passat. Ara em dedico a fer fotografies. Realisme, aquest és el meu bagatge, el present angoixant. Mirar el món modern directament a la cara, sense pestanyejar. Oh, Andy, et podria veure. Tu ets tot el que em queda. Seré a Nova York la propera setmana. El dimarts, dia 19, he de fer un discurs en un sopar benèfic. Podria passar per casa teva després. No em mouré de casa en tota la nit. Roses roges. Aquesta vegada sé què signifiquen. Tot el que sé és que després de l'última nit et vull tornar a veure. No tens en perspectiva... No tens en perspectiva pròximament cap altre acte benèfic? La senyora Walpole encara hi és? Ja fa circular la correspondència? Em sap molt de greu haver trigat tant a contestar. He estat al nord de l'estat tractant de solucionar uns problemes. I després un cap de setmana amb gell per millorar les nostres relacions. Nena, he de demanar-te que no em truquis a l'oficina. Totes les trucades s'han d'enregistrar i la majoria són inspeccionades per aquests interins universitaris que el que els agradaria seria córrer cap a Cambridge i anunciar als companys de classe de ciències polítiques que el senador Lá té un embolic. En resum, que el telèfon no és segur. Finalment, les cartes guanyen el telèfon, maca. I saps què? Aquesta carta l'escric amb la vella Parker 51 que em va regalar l'àvia. L'he trobada al fons del calaix de l'escriptori. La ploma no funcionava. L'he hagut de netejar i patejar-me tot Washington fins a trobar una botiga on encara venguessin tinters. Em ve de gust tornar-la a fer servir. M'agrada tornar-te a escriure. Escriure't a mà. Dibuixar-te les D's i les T's com la senyoreta Emerson ens va ensenyar fa tant de temps. Sé que mai no t'has agradat escriure cartes, però ara hauràs de fer... Parlem de negocis. Tinc planejat anar a Nova York el proper dimecres. Et trucaré des de l'aeroport.
Amor, m'encanta veure't. Torna altre cop. M'hi passaré una setmana des del proper. Havia somiat mai que funcionaríem tan bé en el sexe? Dos adults com Déu mana fent-ho com si fos el primer dia de rebaixes. M'imagino fent-ho d'aquí 50 anys. I per què no sent? Oh, Déu meu, torna aviat, molt aviat. Ja faig plans, ja. He d'anar a veure les nenes a San Francisco. No ens podríem trobar a qualsevol lloc pel camí? Veig molt difícil que ens puguem trobar en públic. En algun parador al camp, en algun deliciós i tronat hotel. No veig com... Està amb tu més unes hores. El preu que hauríem de pagar... No em puc treure del cap, com podríem? No estic segur de poder canviar la meva vida tan radicalment. Altres polítics s'han divorciat. Rockefeller, Reagan... Jane, els nens, el meu electorat en particular... T'has convertit en el centre de la meva vida. Si et deixessis, no crec que pogués. A causa de les properes eleccions, no crec... No veig com nosaltres podríem... Estimat Andy, m'ha trucat un periodista del Daily News. Què he de fer? Res. Suposo que ja ho saps, però el New East parla de nosaltres i la mare va sentir un programa de ràdio on van dir els nostres noms. Què hauria de fer? Fugir o què? Res. Van trucar a Darwin i van aconseguir que parlés. El fill de puta els va dir que feia anys que això durava. Voldria que fos veritat. No fan més que trucar-me. Què he de dir? Digue'ls-hi que som vells amics. Amics? M'agrada. D'acord, m'agrada molt. Ai, nen, em començo a preocupar. Llavors no diguis res. Penja, ja se'n cansaran. Ens podríem tornar a veure? Per ara, millor que no. Vull dir, després de les eleccions. Serà millor que ho deixem córrer, de moment. T'enyoro moltíssim. Deixa-ho córrer. Et necessito, Andy. Ets la meva àncora. Sense tu no estic segura que pugui... Espera, espera. On eres? T'he esperat 3 hores i ni tan sols m'has trucat. Sisplau, no em truquis. La senyoreta o el Pol aquell dia es trobava malalta i... Ja fa més d'un mes que no ens veiem. Les properes eleccions... Segurament et podries escapar una estona. Si vull tornar a ser elegit... Et necessito. Necessito estar amb tu. No sé si puc. Les eleccions... Les eleccions! Les eleccions! Ja fa 6 setmanes que no sé res de tu, Andy. Què em vols insinuar, Andy? Es tracta d'això, oi, Andy? Felicitats per una victòria electoral tan abassegadora. T'estima, Melissa. Ens podríem veure a casa teva el proper diumenge al vespre. Oh, gràcies a Déu. Vull dir que hem de parlar, Melissa. Parlar. Em fa por parlar. De fet, em fa pànic. Estimadíssima Melissa, com estàs? El darrer diumenge va ser molt dur, però sé que no m'equivoco. Hem d'anar cap a una banda o una altra, i l'altra no du enlloc. Sé que puc semblar un cabró de merda, però tinc una responsabilitat cap a Jane, cap als nois, i ara, després de les eleccions, cap a l'electorat, que m'ha tingut prou fe i respecte com per votar-me, malgrat tot el mullader que van fer els periodistes. I de tota manera la nostra història no hauria funcionat gaire més temps, bonica. Som massa grans. Ens han passat massa coses en la vida. Si ens caséssim, no duraríem ni una setmana. Però podem continuar escrivint-nos cartes, nena. Sempre podem fer-ho, això. Les cartes encara són el nostre lligam i la nostra salvació. La senyora o el Pol encara és amb nosaltres i no hi ha cap raó per la qual no puguem continuar relacionant-nos d'aquesta manera bella i meravellosa. Compto amb les teves cartes, nena. Sempre ho he fet. I espero que tu comptis amb les meves. On ets? Continuo posant els sobres per enviar, si us plau, però mai no se sap.
Fins i tot he fet ús del telèfon, però sempre tens posada la maleïda màquina. Si us plau, necessito saber de tu. El senador Andrew McLatt III i família, us enviem les més caloroses felicitacions per aquestes festes i us desitgem el millor per l'any que comença. Andy Ladd, aquest ets tu? Prim, ben mudat i en forma als teus 55 anys. Ets tu aquest que s'amaga darrere aquesta dona encantadora amb els talons juntets i amb les mans discretament deixades damunt el perrús? I aquest és el teu nou gos, eh, Andy? Veig que has llicenciat el daurat per digué. I aquests deuen ser els teus fills i hereus, oi que sí? I mare meva, aquest que és als braços de no sé qui, deu ser un net, oi? Déu meu, Andy, sembleu la Sagrada Família. Bones festes, bones vacances i bon Nadal, senador Lat. Els que van a morir et saluden. Acabo de tornar a llegir la teva nota. Què vol dir això de els que van a morir et saluden? Què és aquesta història? Ens podríem tornar a veure? Voldria tornar-te a veure, si us plau. Estimada senyora Gardner, he tornat a perdre Melissa. Em podria donar la seva adreça? Estimada Melissa, la teva mare m'ha escrit dient-me que has tornat al País d'Oz. El proper dijous et vindré a veure. No, sisplau, no. Sisplau, no vinguis. Me n'he de sortir sola. Estic grassa. Estic lletja. Porto uns cabells horribles. Estic tancada tota la setmana en aquesta divertida granja. I els diumenges em ve a buscar la mare si et trobo bé. Em donen tot tipus de drogues noves i la meitat del temps no sé ni qui sóc. Fins i tot no puc pintar sense perdre-ho tot. Les meves filles no volen ni parlar-me per telèfon. Diuen que els he fet massa mal. Oh, Andy, Andy, em trobo en un embolic, en un embolic total i horrorós. No vull viure més. Odio. De vegades penso que si tu i jo, si tan sols haguéssim... Oh, deixa-ho córrer, Andy, sisplau. Arribo dissabte al matí. Ens trobarem a casa de la teva mare. No, no et vull veure, no hi aniré. Seré morta, Andy. T'ho juro. Seré morta. Estimada senyora Gardner, em sembla que la primera carta que li vaig escriure va ser per acceptar la seva invitació a una festa d'aniversari de la Melissa. Ara li torno a escriure a causa de la seva mort. Vull dir-li algunes coses per escrit que no vaig poder dir al seu funeral ni quan vaig parlar amb vostè. Com deu saber, Melissa i jo hem mantingut en contacte durant gairebé tota la vida, principalment a través de cartes. Fins i tot ara que li escric a vostè, em sembla que també li escric a ella. Ai, Andy, et trobes en el teu element. Ella i jo hem tingut una relació molt complicada durant tota la vida. Hem anat en direccions molt diferents, però d'alguna manera durant aquests anys em sembla que hem aconseguit donar-nos coses l'una a l'altra. Melissa,
expresses tots els teus sentiments perillosos i rebels que jo mai no he estat capaç d'admetre. Ara m'ho dius? I m'agradaria pensar que jo t'he donat una mica de seny. Seny? Oh, diantre, em dono per vençuda. Ves dient, ves, Andy, igual a seny. La majoria de coses que he fet en la vida les he fet pensant en tu. I si deia o feia una cosa errònia, gairebé sempre sentia com em renyaves per darrere l'espatlla. Però ara ets morta, ja no et tinc. No sé pas com podré continuar sense tu. Sobreviuràs, Andy. Tinc una vida meravellosa, uns fills molt macos i una posició de la qual em sento orgullós. Però la teva sobtada mort, Melissa, ha deixat un buit enorme a la meva vida. Va, Andy. El pensament que mai més no podré tornar a escriure't, connectar amb tu, rebre cap senyal, m'omple d'una buidor molt difícil d'explicar. Andy, prou. No crec que hi hagi en tot el món gaires homes que hagin gaudit d'una amistat així amb una dona com tu. Però era més que amistat, també. Ara sé que t'estimava. Et vaig estimar des del dia que et vaig conèixer, quan vas arribar segon amb aquell aspecte de ser la princesa perduda d'Oz. Oh, Andy, sisplau, no ho puc suportar més. No crec que hagi estimat mai a ningú de la manera que et vaig estimar tu. I sé que no podré fer-ho mai més. Va ser el cor de la meva vida i ja t'enyoro desesperadament. Tan sols volia dir-li a vostè això, a vostè i a ella. Atentament, Andy Ladd. Gràcies, Andy. Thank you.